Doncs sí, molt bona tarda. Acabat fa just uns minuts. Hem tingut temps suficient de prendre quatre notes i sortir a explicar-vos-ho. I el titular, com ja us havíem avançat des d'aquesta casa, des de Canal Reus, és que sí, que hi ha una pujada d'impostos que es concentra principalment en l'IBI i la taxa de la brossa. La resta de taxes i impostos queden generalment congelats, amb alguna excepció. Entrant, per exemple, amb l'IBI, l'increment és del 12,5% de mitjana, per entendre'ns. El regidor d'Hisenda, Manel Muñoz, volia posar una mica d'exemple de què suposaria això per les llars reusenques, i en pisos de menys de 100 metres quadrats de mitjana suposarà un increment de 4,55 € al mes. Un exercici que també ha fet amb la taxa de la brossa, que creixerà un 14% i que per pisos de menys de 100 metres quadrats de mitjana suposarà un increment d'1,63 € al mes. També hi haurà canvis a la taxa de vehicles, i és que fins ara els històrics estaven exempts de pagar el que es coneix com impost de circulació col·loquialment, que ara deixaran d'estar exempts perquè, com ha explicat també el regidor Muñoz, l'Ajuntament està lluitant amb mesures pel medi ambient i la sostenibilitat que anirien en contra de facilitar la circulació de vehicles que, per la seva antiguitat, són especialment contaminants. També pugen terrasses igual i el servei de grua i del dipòsit, dos conceptes que estaven, ha dit literalment, molt allunyats de la realitat i que, en el cas de la grua, generava que el servei fos especialment deficitari. Són increments del 40% pel que fa a terrasses iguals i del 60% pel que fa al servei de la grua. Tot plegat per aconseguir un increment del pressupost d'uns 10 milions d'euros que, com dèieu a l'entradeta, l'alcaldessa ha dividit en diferents capítols. Per una banda, els compromisos adquirits per anteriors governs, com per exemple el d'incrementar la plantilla de la Guàrdia Urbana o el d'actualitzar el contracte de la brossa per tal que arribi o a més barris o a més sovint. També hi ha d'haver increments pactats amb els treballadors pel que fa als sous, independentment del que també s'ha d'ajustar ordenat per Madrid, pel govern central. Tot plegat fa que s'hagin d'aconseguir aquests 10 milions d'euros. En aquest capítol se n'emporta més de la meitat, 5,62 milions d'euros necessiten per cobrir aquests compromisos. El segon apartat en què ha detallat l'alcaldessa són els recursos humans, és a dir, ordenació del personal de l'Ajuntament, dels organismes autònoms i de les empreses. Especialment els organismes autònoms funcionaven fins ara, com s'ha explicat, no de manera irregular, però sí d'una manera poc eficient a com s'hauria pogut fer servir fins ara, i és que a partir d'ara s'ha volgut consolidar aquell pressupost que a final d'any acabaven gastant. És a dir, fins ara, que es preveia que a principis d'any gastarien 10 i acabaven gastant 15, doncs ara s'ha consolidat aquest 15 perquè pugui funcionar bé des del primer moment. Aquest increment són 2,63 milions els que feien falta, i l'últim apartat, que són les necessitats de la ciutadania, ha dit Guaita, doncs aquest increment de neteja, d'atenció ciutadana, etcètera, etcètera, amb el que es vol aconseguir un 1,7 milions d'euros d'increment pressupostari. Tot plegat ho explicava la mateixa alcaldessa de Reus, Sandra Guaita. És que s'havia d'adequar, primer, les necessitats de recursos humans de l'Ajuntament de Reus i també les necessitats de tot el grup Ajuntament, i amb això vull dir organismes autònoms i empreses municipals, a les necessitats reals de finançament. Per tant, el que necessiten els organismes autònoms, el que necessiten les empreses municipals, ha d'estar reflexat dins del pressupost municipal, perquè si no, anem moments romanents d'un lloc a l'altre, i ens semblava que el més òptim era reflexar-ho en aquest document. Com us dèiem, doncs, l'explicació que feia Sandra Guaita d'aquest pressupost, un pressupost que Manel Muñoz ha volgut deixar clar que és expansiu i que té esforç inversor, un esforç inversor que, a més, no s'ha volgut condicionar només al deute, i per això aquests increments de taxes i d'ingressos en general previstos. Unes inversions que es detallaran la setmana vinent, que no s'han comentat avui, i que pujaran s'incrementaran, volem dir, un 25,3% respecte al pla d'inversions de l'any passat. Tot plegat suposarà també reduir en 3,8 milions d'euros el deute municipal. Un altre argument que feia servir l'alcaldessa per voler justificar que l'increment d'impostos i taxes de l'IBI i la brossa principalment no es fa simplement per recaptar més, sinó perquè s'hi han vist obligats, segons explicaven ells mateixos. Tot plegat, com deia Manel Muñoz, defensa que el pressupost municipal és expansiu. Es tracta d'un pressupost clarament expansiu, inversor, que el que vol és créixer, i en cap cas basar-se en l'endeutament. Veureu també que la ràtio d'endeutament, fins i tot la conclusió dels pressupostos és que la ràtio fins i tot la reduïm respecte al que fins ara teníem. O sigui que en cap cas es fonamenta en l'endeutament.
Tot plegat un gruix de xifres que no s'han pogut detallar avui, però que, Paula, com podran seguir els espectadors de Canal Reus a partir de la setmana que vinent, des d'aquest informatiu els anirem desgranant.